amb la venda de productes de segona mà, com podeu veure, i després podeu seguir mirant. Em presento, em dic Marc Pintó, sóc el director general de la Fundació Solidança. Som una fundació que treballa amb altres entitats dintre del grup Solidança. Sobretot treballem a la província de Barcelona amb Solidança Treball, empresa d'inserció, i a la província de Girona treballem amb Edat l'Encant, empresa d'inserció. I ens dediquem bàsicament a l'economia social i a l'economia circular. Bàsicament, la nostra missió és la inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió social i també la formació professionalitzadora, especialment de persones i col·lectius doncs més vulnerables, i que aquesta és la part d'economia social, que és una de les cares de la moneda amb les que treballem. I l'altra cara és que ho fem mitjançant l'economia circular i bàsicament la gestió integral de residus. Sobretot treballem amb el tèxtil, els voluminosos, mobles, electrodomèstics, electrònica, i per això diem que tenim aquestes com dues cares, no? L'economia social i l'economia circular. Ens fa molta il·lusió obrir aquesta botiga aquí, és una de les peces claus de tot el que estem fent en Mataró i al Maresme, i volem agrair-vos doncs l'oportunitat de fer-ho. I poca cosa més, sobretot l'objectiu és que aquest sigui un puntal de, com us deia, l'economia social i l'economia circular, però també del consum responsable i sostenible. I poc més, passo la paraula a la Natalia Sares, que és la nostra responsable. És la responsable de l'àrea de medi ambient i d'economia circular. Hola. Bueno, moltes gràcies, és el que em surt dir, no? Ara que esteu molts de l'Ajuntament de Mataró, doncs per la confiança, no? Des d'un principi ens veu fer moltes propostes de, ostres, això que t'expliques a les xerrades d'economia circular, és veritat, creus lloc de treball amb els residus? I, doncs sí, és veritat. Llavors vam començar el 2018 amb la concessió de les deixalleries, fomentar reutilització, fomentar un altre concepte i també d'inserció laboral, no? I vam començar a fer els primers pinitos, que es va completar amb l'ampliació de recollida del residu tèxtil a les ciutats, no? Amb 60 contenidors, que ja ens van crear un lloc d'inserció directa, amb més 3 indirectes, o sigui que vam començar ja directament a crear ocupació d'inserció. I és això, com veieu, sí, li diem residus de coses que, bueno, que no ho són, i nosaltres ens hem especialitzat molt en poder circular-ho i posar un valor i crear economia i que això ens pagui els sous d'inserció amb els que treballem. Després som bastant friquis i llavors també tot el tema ambiental no parem d'impulsar-lo. Allà teniu un exemple, no? Un contenidor que hem dissenyat conjuntament amb Eurecat i que l'estrenem avui i que parla molt del nostre concepte de medi ambient i d'economia circular, no? Aplicat, que és amb la roba que no podem fer res del rebuig, que aniria a l'incineradora, al final hem construït un contenidor per recollida de roba. Llavors, això sí, nosaltres treballem, per tant, l'àmbit social i l'àmbit ambiental, però amb molta intensitat, no? En aquest sentit que ens ho creiem molt i aquí estem. I després també vull donar les gràcies a una persona que no hi és, a la Carme Clapés, però la vull mencionar, ¿vale? Perquè ara mateix, pensant, hòstia, què he dit al discurs, no sé què, doncs m'ha vingut una conversa amb ella, asseguda, per aquí al passeig marítim, allà estàvem, ostres, en una jornada d'economia circular que sortíem, no?, de les que organitzàveu i tal, i em va dir, oi, pues que a mi el tema de Traperos de Magús, que jo ho he visitat i tal, i m'agrada molt aquest model. Ostres, sí, a mi també, i que els coneixem molt, estem enxerçats amb ells en aeres i tal. I ells amb el tema dels voluminosos, que nosaltres no estem fent res, són molt potents i realment introdueixen molta reutilització, que nosaltres ara aquí, aquest sistema, no l'estem fent només en particulars. Total, que d'aquesta idea inicial, al final vam acabar amb un concurs a Mataró per la recollida a domicili amb el model de Traperos i tota la aposta de l'Ajuntament i la confiança en Solidança, no?, en concret, i en la possibilitat de fer-ho a través d'un servei públic. I això també, doncs,
És un, tot un repte i tot una fita aconseguida amb 12 llocs de treball d'inserció, dos més vinculats al servei, i tota aquesta novetat i de recollida amb un servei molt més top, no?, per la ciutadania, però que a sobre crea ocupació i fa possible, doncs, reutilització i revenda d'articles que ara mateix, pues, si no, estarien anant a l'incineració. A nivell de dades, pues, ja portem unes 560 tones de recollida, més o menys, no? I 7.900 serveis i atesos des de que vam començar a l'1 de setembre. I bueno, doncs, que estem contents, ens agrada molt poder estar a Mataró treballant i vehiculant tots aquests residus en una aposta més positiva i un aflorament realment d'oportunitats. I bueno, pues, bé, moltes gràcies, que era el que volia dir, i Mario, si vols. Bueno, jo com a president de la Fundació Solidança, que a més també estic a Justícia i Pau, soc el consellari de Justícia i Pau, doncs a mi em toca més aviat fer com una mena de benedicció, agraïment. Agraïment ja s'ha dit, com l'Ajuntament per la confiança que ha fet en tots els projectes que aquí tirem endavant. Agraïment a l'actual equip de la direcció i de tots els responsables de Solidança, que després de la pandèmia, doncs, no heu parat, no pareu, i esteu, doncs, en una marxa extraordinària i amb una gran qualitat. Agraïment a tota la gent de Solidança, que ens treballa i que ens ajuda. Oberts, que també estic molt content, oberts a tot el tercer món, que per un cantó, doncs, hi ha això de l'acollida, doncs, d'immigrants ucraïnesos, que hi ha tota una operació en marxa i també de coordinar i això, i també en el projecte que tenim a Gàmbia, que compartim amb Gàmbia des de fa molts anys. I voldria subratllar que això, que des de la Fundació, des del Patronat, que jo presento aquí, doncs estem molt contents d'aquesta marxa i molt especialment del segell social, que evidentment és a través de la inserció sociolaboral, però no s'acaba aquí. No s'acaba aquí, i per tant, doncs, aquest aprofundir en tot aquest treball social, jo com a president i des de la Fundació us ho agraeixo molt, crec que és el futur. Has mencionat els traperes de Maús, que tenim la petició d'entrar, doncs, dintre de la coordinació, no?, que siguem acceptats també com a membres a nivell internacional, no?, per obrir-nos, per no quedar-nos, que ells la qüestió social també la tenen 100% clara. I en aquest sentit, doncs, això, jo crec que la col·laboració amb els traperes de Navarra i seguint una mica la seva estela tenim encaminat a futur. Una última cosa, tota l'economia circular i tota la qüestió energètica. I doncs també des de Justícia i Pau estem promocionant tota la qüestió de que les parròquies entrin en un projecte amb Som Energia, de que les teulades i això vagin a fer coses de fotovoltaica compartida. I estem molt treballant, ara estem molt avançats, farem segurament un conveni, i llavors agraïm molt que Solidança, a través del director, que també està per, i els altres que esteu per la labor, hem començat un curs, no, que això no ho heu dit, un curs d'instal·ladors de plaques fotovoltaiques, que també en setembre continuarà. Però això també és una qüestió de futur que jo us agraeixo molt. I doncs, endavant, visca Solidància i visca tots els que el formeu part i la tireu endavant. Gràcies. Si em deixeu només un parell de coses i mentre penseu si voleu també dir alguna cosa, però per mencions. El tema de les fotovoltaiques forma part d'aquesta acció de formació professionalitzadora que estem fent. Hem conversat unes formacions subvencionades amb el programa Incorpora de la Caixa d'instal·ladors i mantenidors de plaques solars fotovoltaiques, perquè veiem que és un nínxol d'ocupació important i estem en col·laboració amb altres entitats. Ens agrada molt treballar en xarxa amb altres entitats per poder començar a treballar també la instal·lació i manteniment, però no us hem explicat moltes coses perquè fem moltes coses més, no? Una d'elles que has fet menció així una mica per sobre és tenim un alberg a Palafrugell, al municipi de Palafrugell,
on, entre altres coses, ara des de fa unes quantes setmanes estem acollint refugiades i refugiats que venen d'Ucraïna, en col·laboració també amb altres entitats doncs, del municipi. I segur que podria continuar perquè fem moltes coses més. Però abans de passar la paraula sí que volia agrair a totes les persones que heu fet possible l'obertura d'aquesta botiga i tot el servei integral que estem prestant al municipi. Començant per les persones del mateix municipi de l'Ajuntament, que heu estat sempre al darrer que empujant de diferents maneres, i sobretot a l'equip de Solidança, que aquí tenim una bona representació, i que heu estat aquí lluitant per obrir ràpid i eficientment doncs, la botiga i tota la resta de serveis. Gràcies. I l'Aliança, la Càritas, un deixit treball, també, que aquestes aliances són importants. Bon dia a tothom, pels que no em conec, sóc en Sergi Morales, sóc el regidor d'Ocupació i Empresa i Economia Social de l'Ajuntament. I a més, durant molts anys he treballat en el sector de les empreses d'inserció, hem treballat de fet plegats amb algunes coses abans d'aquesta funció que faig ara a nivell polític. Per tant, la veritat que estic molt content, no? Perquè quan pots lligar allò per el que has treballat sempre des de l'àmbit polític, no? I des de l'àmbit institucional, i a més a la teva ciutat, la veritat que és motiu de molta alegria, de satisfacció, de veure que aquests projectes també van creixent a la nostra ciutat. No? I especialment projectes d'una empresa d'inserció. No? Jo sempre he defensat que per treballar, no?, la integració plena de les persones, no?, i la dignitat de les persones, el primer de tot passa per la seva integració laboral. No? Difícilment, és un tema que hem parlat moltes vegades, difícilment les persones poden integrar-se de forma plena i assolir tots els seus drets i deures si abans no tenen la possibilitat de tenir una feina digna. I en aquest sentit, el paper que feu les empreses d'inserció crec que és un paper imprescindible a la nostra societat per assegurar la dignitat de persones que tenen especials dificultats per trobar feina. No? I a més, en aquest cas, el sector que vosaltres treballeu, un sector en el que també com a ciutat estem fent una aposta molt gran, com és l'economia circular, no? I com aprofitem aquelles necessitats que tenim per ocupar persones, no? Per a més donar un servei i apostar també per un planeta, per conservar el nostre planeta i a més per fer una feina ben feta. No? Jo sempre dic que treballem en col·lectius, no? Que treballem en col·lectius en situació de dificultats per accedir a la feina, no vol dir, més aviat al contrari, que hagueu i que presteu un servei de gran qualitat. No? Estem, a part de la que ens acompanya també el regidor Gomar, que és el responsable de tot l'àmbit de la recollida de la brossa i de la transició energètica i de cultura també. I això ho dic també perquè aquest Ajuntament, històricament i especialment aquest mandat, jo crec que estem fent una aposta molt gran, més gran si s'escau que anys anteriors, no? per impulsar l'economia social. No? I crec que el fet que ho demostra justament això, que no és una cosa només, com passa a vegades, del regidor d'Economia Social, no? Sinó que és una aposta transversal de tot aquest govern. No? I això ho demostra fet com aquesta licitació, no?, per la recollida de voluminosos, l'aposta que feu per la ciutat, el Cafè Nou, efectivament, no? el bar del Cafè Nou, que també va ser un contracte reservat impulsat des de la Regidoria de Cultura, no? I que ho gestionarà també una fundació que treballa per la integració laboral de persones amb altres capacitats. No? Per tant, és una aposta de tota la ciutat, de tota la institució, per impulsar un altre model d'economia també a la ciutat que posi les persones al centre, que aporti noves oportunitats al mateix temps que prestem un gran servei a la ciutat. Per tant, de totes les coses que li toca fer com a regidor, aquesta és una de les que em fa realment més feliç de veure que, a més, munteu una botiga a la ciutat. Així que benvinguts novament i molt bona feina i endavant. Molt èxit. Jo simplement volia compartir dues idees. Normalment es diu allò que el que faci la teva mà dreta que no s'enteri la teva mà esquerra. No? I és el contrari. El que, com explicava molt bé el Sergi, d'aquesta manera transversal, estem intentant que el que es fa la mà dreta també s'enteri la mà esquerra. I això què vol dir? Nosaltres teníem la necessitat de millorar el sistema de recollida i de tractament de residus de la nostra ciutat. Alhora, estem pensant en com fomentar l'economia social. Per tant, el que fem és pensar alhora com
podem complir amb un mateix contracte els dos objectius. Crec que aquesta manera de fer és molt important, perquè en els nostres dies que hem de canviar i hem de transformar tant les nostres ciutats, la nostra societat, la manera en la que proveïm de serveis al conjunt dels veïns i de les veïnes, hem de guanyar aquesta mirada que de vegades no es tracta d'anar afegint, sinó de simplement repensar el que estem fent i fer-ho d'una manera diferent. I fer-ho d'una manera, doncs, si alhora que estem sent més curosos amb el medi ambient, som també socialment més compromesos, el guany és doble. I per tant, crec que aquest exemple és un exemple al conjunt de la nostra ciutat, al conjunt de la nostra societat, perquè és la manera en la que hem d'anar repensant un a un, tot i cadascun dels nostres serveis, per arribar a fer el que fem, que és cuidar el màxim de nombre de persones, que el màxim nombre de persones tinguin una feina, que millorem la qualitat de tothom. I aquí us deia, també, el que la mà dreta i la mà esquerra s'entenin alhora. Que aquest progrés no només sigui per uns pocs, sinó que sigui per tothom. I aquest tercer objectiu de que a través d'allò que per les persones és tan important, que és sentir-se realitzat perquè el teu temps és útil, doncs també el sumem, i que són, doncs, totes aquelles persones que s'incorporen al mercat de treball a través de les botigues o de la recollida o de la restauració de mobles o de la instal·lació de plaques. Per tant, és un molt bon exemple per explicar i replicar a tot arreu. La segona idea és, a mi m'ha agradat molt, la primera vegada que vaig intervenir a la nit de la solidaritat, va dir que solidaritat, solidari, en física, vol dir dues coses que es mouen alhora. I que quan dues coses no es mouen alhora, significa que entre elles comencen a generar-se una tensió. No? Si ara el Sergi i jo ens donem la mà i ell va cap allà i jo vaig cap aquí, al final acabarem petant. Solidari és moure's amb el conjunt. És un nom maquíssim i, per tant, aquest concepte tan maco que del qual promocioneu amb el nom, però sobretot amb les vostres excepcions a la nostra ciutat, molt agraïts perquè hagueu fet aquesta aposta per la ciutat de Mataró i, per tant, moltíssimes gràcies. I, com no, doncs, a tot l'equip de l'Ajuntament i a diferents persones, com ha dit el Sergi, també el regidor d'Espais Públics i també hi ha part del seu equip en aquest contracte tan novedós que hem fet de recull de residus. Així que moltíssimes gràcies. Jo crec que desitjo que la botiga funcioni molt bé i que puguem anar replicant i explicant aquest model que és tan simbòlic i tan significatiu per al conjunt de la societat. Gràcies.